Font de la Maja madrilenya, 1958. Lluís Muntaner i Molfolleda, plaça de la Vila de Madrid. La Font de la Maja madrilenya és una font amb el pedestal de pedra i els elements escultòrics i ornamentals en marbre blanc. Obra de Lluís Muntaner i Molfolleda, inaugurada l'any 1958 a la plaça de la Vila de Madrid.